Els nens i nenes de primer A faran restes. Vinga, Oliver, pensa't un número i li dius a la... Gisènia? Vinga, Yesènia. Gisela, perdó, Gisela. A l'orella, fluixet. Gisela, ho has entès? Gisela, compta en veu alta quants colors tens i li vas donant a l'Oliver. En veu alta, Més fort. 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Gisela, en total, quants colors tens? Quants has dit? 9. Vale. Oliver, ara li dius a la Paola quants n'ha d'agafar. Fluixet a l'orella, Gisela, aparta't una mica que si no dones l'esquena. Ai, Paola, perdona. Gisela, quants colors t'han quedat? 3. I en tenies? 9. Nois, la Gisela tenia 9 colors i ara li queden 3. Quants colors se suposa que li ha agafat la Paola? Quants? 6. Paola, compta quants colors tens a la mà. Fort, fort. 6. Per tant, si la Gisela en tenia 9 i la Paola li treu 6, quants li han quedat a la Gisela de colors? Quants colors li han quedat a la Gisela? 3. Per tant, 9 menys 6, Gisela és igual a 3. Molt bé.